Doncs bé, jo no us vinc a explicar què hem fet a Terrassa per tenir una gestió directa de l'aigua, sinó us vinc a explicar què estem fent perquè l'any 2017 a Terrassa puguem tenir una gestió directa de l'aigua. Us demano disculpes perquè la veritat és que no he tingut gaire temps per preparar l'explicació, he intentat sintetitzar molta informació i no sé si me n'he sortit prou bé. He estructurat una miqueta l'explicació per ajustar-me al temps en l'ahir, l'avui i el demà. L'ahir, no us espanteu que serà molt breu, doncs és el període de 1941 a 2010, l'avui del 2011 al 2016, i aquí veieu dues xifres en color vermell. L'any 1941 és la data en què hi va haver la concessió per 75 anys i el 31 de desembre de 2016 és la data en què finalitza aquesta concessió. Per tant, estem davant d'una oportunitat històrica a Terrassa de plantejar-nos un model diferent al que hem tingut en aquests darrers 75 anys. Dir-vos també que més enllà de l'oportunitat històrica que tenim a Terrassa, som plenament conscients que som la quarta ciutat de major població a Catalunya i que d'alguna manera també som un símbol o podem ser un símbol en els dos sentits. Hi ha moltes empreses de l'aigua que estan mirant a Terrassa i per tant, més enllà de la responsabilitat que podem tenir com a ciutat, que ja és bastant, també som conscients que el que es faci a Terrassa també pot incidir en el que es pugui fer en altres poblacions. A partir de l'1 de gener de 2017 tot està per fer i tot és possible i evidentment la nostra intenció des d'Iniciativa és que tinguem una gestió directa de l'aigua. Aquí teniu una còpia de l'escriptura que regula la concessió de l'any 1941. Tot això comença perquè a l'època de la República l'Ajuntament de Terrassa rep una concessió de captació directa de l'aigua del Llobregat, ve la Guerra Civil, tots sabem el que va passar, l'Ajuntament no pot fer les inversions per portar l'aigua des del Llobregat, des d'Abrera a Terrassa. Llavors aquí s'ofereixen una societat que hi havia, una societat conformada per la burgesia industrial de Terrassa, a fer aquestes inversions i a canvi demanen una concessió d'aquest servei per 75 anys. L'any 1943 arriba l'aigua a Terrassa del riu Llobregat. Simplement fer-vos alguna reflexió. Aquesta burgesia industrial estava lligada, evidentment, a la indústria tèxtil, que cada vegada hi havia una necessitat creixent de disposar d'aigua i, per tant, pel desenvolupament dels seus propis negocis, evidentment, necessitaven l'aigua i per això ve tota aquesta història. A Terrassa tenim una singularitat i és que la concessió es fa a la mina pública d'aigües de Terrassa, que de pública no té res, malgrat la majoria de la ciutadania de Terrassa pensa que és una empresa pública a hores d'ara, és una empresa evidentment privada i una empresa local i familiar que té molt pes a Terrassa, la família Galí en concret, però aquesta situació, que no és la pitjor, ha canviat en els darrers anys perquè ara l'accionista majoritari és Agbar, que no té la majoria de les accions, però sí és l'accionista majoritari perquè està, la família Galí una part gran i molt fraccionat en petits accionistes. Fa un any que justament hi va haver un canvi amb la Direcció General d'Aigües de Terrassa, que es diu ara, i llavors van posar un director general que és un alt directiu d'Agbar, i no és casualitat, sinó que d'alguna manera s'estan preparant pel final de la concessió i amb l'expectativa d'obtenir la futura concessió. Després parlarem dels canvis que hi ha hagut.
Una altra singularitat de Terrassa és que, com us deia, l'Ajuntament de Terrassa té una concessió de captació directa de l'aigua del riu Llobregat. El 2008, i m'ha agradat molt la intervenció del Salvador Milà, la reflexió que feia en aquest sentit, respecte a com hem de mirar aquest tema, perquè ve molt al cas de Terrassa. Doncs el 2008, després, des de l'any 1934, es va formalitzar aquesta concessió i és una cosa que estem analitzant jurídicament ara, es va lligar molt a la finalització de la concessió. Què pot passar llavors a partir de l'1 de gener de 2017? Això és com portem l'aigua des d'Abrera, diguem-ne, a Terrassa, per tot unes canonades, amb una despesa energètica bastant considerable. I aquesta és la distribució, diguem-ne, de les fonts d'on prové l'aigua de Terrassa. Llavors veieu que un 84% és d'aquesta captació directa que fem del Llobregat. Veieu que tenim pous i mines, un 9% de l'aigua prové d'aquí, i només comprem un 7% d'aigua a ATL, i com també ha comentat el Prat, estem connectats per una qüestió de seguretat. Aquest any, per exemple, aquest any 2014, per la contaminació de la riera de Magaroles, que té una situació bastant complicada, hem hagut de comprar més aigua a ATL perquè ens sortia més a compte comprar-la que no fer tot el procés, diguem-ne, de descontaminació de l'aigua que captem directament. Què podria passar de cara a l'1 de gener de 2017? Que aquesta situació s'inverteixi i per tant haguem de comprar tota l'aigua a ATL. I això hem de ser conscients que tindrà un impacte important en les tarifes. Durant aquests anys que hem fet des de l'Ajuntament polítiques, evidentment, de sensibilització, de conscienciació, d'estalvi de l'aigua i d'una gestió sostenible. Actualment, el 2013, estem amb 98 litres habitant dia, per tant, per sota, hem complert l'objectiu d'estar per sota dels 100 litres que recomana l'OMS. Una altra singularitat de Terrassa també és que tenim una depuradora de sanejament, la de les fonts, i encara està la gestió, la fa l'ACA. Nosaltres el que ens estem plantejant és una gestió integral del cicle de l'aigua en el nou model. Per tant, estaríem parlant des de l'abastament, des del clavegueram i des del sanejament. Aquesta és, diguem-ne, la nostra perspectiva de treball. I això també és un tema a tenir en compte. Què estem fent, diguem-ne, avui? Aquí aquesta és la situació, que no és una situació nostra, és una situació compartida per la majoria de municipis en què cau el consum i en el cas de Terrassa, a més, cau especialment per dues qüestions, perquè comencen a tancar les poques empreses industrials que queden, grans consumidores d'aigua, perquè Terrassa ha tingut una dependència molt elevada de la construcció que requeria molta aigua i això també ha caigut i aquesta és la situació en la que estem. Això és una cosa dolenta? Home, no, des del punt de vista mediambiental no ho és. És un problema quan les despeses, els costos de l'aigua, diguem-ne, no els pots equilibrar amb els ingressos que obtens. I això és un tema a tenir en compte. Aquí ha marxat el Sergi Alegre, menys mal, perquè si no me mata, perquè ja li vaig dir. A veure, jo aquí, la meva intenció... Sí, ara li enviem un tuit. A veure, la meva intenció també era, el que passa que requereix més temps per fer matisos, era també qüestionar alguns mites o posar una certa rigorositat a algunes afirmacions que fem perquè penso que no les podem fer o les hem de matitzar. A veure, dir que una gestió mitjançant una concessió suposa que l'aigua sigui més cara no és cert, necessàriament. I aquí tenim el cas de Terrassa. Per tant, no podem apostar per un model, o sigui, per canviar el model i fer una gestió directa amb l'argument del preu, perquè com veieu aquí som dels municipis que té
el preu de l'aigua és més baix i força més baix que el Prat, que l'Ajuntament del Prat. També tenim unes singularitats diferents que les seves, perquè cada municipi és un món, però vigilem, diguem-ne, a vegades el que diem. El preu no és l'únic factor fonamental per defensar una gestió directa, no pública, perquè la gestió de l'aigua sempre és pública, i això després ho vull comentar, no ha de ser només el factor preu, sinó que n'hi ha d'altres molt més importants. A veure, què hem estat fent en els darrers anys, diguem-ne, per aconseguir aquesta gestió directa? L'any 2011 van nomenar un interventor tècnic de la concessió, que és la persona, és un funcionari municipal del Servei de Medi Ambient, que és el que ha de certificar, diguem-ne, que els béns que revertiran, que passaran a mans de l'Ajuntament el 31 de desembre de 2016, estiguin en perfecte estat d'ús. I què hem fet aquests anys? Fer un control molt exhaustiu del que són les despeses, del que són els ingressos i del que són els increments de les tarifes. Per què? La crisi, d'alguna manera, ens ha obligat a fer-ho així, perquè ara tots, diguem-ne, hem de ser molt més exigents davant qualsevol tipus d'increment tarifari, però també, i aquí deixeu-me que ho digui, això també ve a que per primera vegada Iniciativa Verds Esquerra Unida té la responsabilitat a Terrassa de la gestió de l'aigua. I jo aquí us faig una reflexió i ara us explico el que va passar l'any passat a les tarifes. Jo em pregunto i us pregunto què considereu millor opció. Una gestió mitjançant una concessió amb un plec de clàusules molt estricte i amb un control molt estricte i democràtic d'aquesta concessió en mans d'Iniciativa o una empresa pública municipal en mans de Convergència. I deixo aquí la reflexió. O sigui, aquí la qüestió no és la forma, que sí que té i apostem per la gestió directa, però diguem-ne, vigilem a vegades el que diem, perquè no sempre... Aquí la qüestió és una qüestió de voluntat política i això és el que ens hem de ficar, diguem-ne, al cap. L'any 2014, per exemple, la concessionària ens va demanar revisar les tarifes amb un increment del 6%. Per primera vegada en la història no ens hi vam posar d'acord i vam aprovar un increment al ple de l'1,1%. Què vull dir? Que hi ha instruments, la titularitat és pública i de moment continua sent pública, ja veurem el que passa amb el TTIP i en altres històries, però de moment el control és públic i el problema a vegades és que no l'hem sabut exercir, o la política i els polítics no l'han exercit prou. Vam posar recurs a la Comissió de Preus de Catalunya, l'Ajuntament de Terrassa el va guanyar i tot perquè volien un determinat nivell de benefici, diguem-ne, que no estaven disposats a autoritzar perquè això suposava un increment molt elevat de les tarifes i en aquests moments, diguem-ne, la població, la ciutadania no ho podia assumir. Altres coses que hem fet, abordar aquesta vessant social que ha de tenir l'accés a l'aigua. Llavors, tenim una tarifa social des de l'any 2013 i tenim un protocol de talls de subministrament que crec que va ser el primer protocol, no sé si a l'estat espanyol, però a Catalunya segur que sí. A Terrassa no es talla el subministrament d'aigua per motius econòmics. I això ho puc afirmar aquí. Si hi ha persones que no s'adrecen a serveis socials, podria ser, per motius econòmics, podria ser. Però qualsevol persona que s'adreça a serveis socials de l'Ajuntament i diu no puc pagar l'aigua, què he de fer? Aquesta persona, diguem-ne, rep un ajut a banda de la tarifa social i a banda d'altres temes. Això és així. Talls se'n produeixen, evidentment, amb 1.000 desnonaments per any, són tots talls de subministrament. Perquè si jo sé que em desnonaran, evidentment no pago l'aigua i evidentment després es produeix un tall. Desnonament hipotecari i desnonament de lloguer.
A Terrassa hi ha una mobilitat de lloguer brutal. Ara me'n vaig aquí, estic un temps, no puc pagar el lloguer, doncs, diguem-ne, no pago l'aigua, marxo d'allà, és un tall, i me'n vaig a un altre. I comercial també, això es produeix, però aquí estem parlant de talls de subministrament per motius econòmics i un increment de la partida d'ajuts a subministrament del 1.000 per 1.000 en 3 anys, així tal qual, no m'he equivocat, 1.000%, no? 1.000%, del 1.000%, això és així. Aquí teniu, ara, per garantir que tothom, diguem-ne, té la informació, doncs hem fet aquest tríptic que explica si tens un problema econòmic, què pots fer. Quins són els reptes? I ja acabo. Quins són els reptes de futur? Doncs els reptes de futur principalment són aquests 3. Primer, i molt important, aconseguir que la situació patrimonial en la reversió de la concessió sigui el més favorable possible, diguem-ne, a la ciutat, en aquest cas a l'Ajuntament, que és on han de revertir, i això, després us ho explico, no és tan fàcil. El segon repte és implicar la ciutadania en aquest procés i decidir de manera col·lectiva quin volem que sigui el model de gestió integral de l'aigua a partir del 2017, i el tercer, implantar, jo estic convençuda que serà un model de gestió directa, implantar aquest model amb èxit, que això és molt important. Com estem treballant per aconseguir que la situació 31 de desembre de 2016 sigui el més favorable possible pels interessos, diguem-ne, de la ciutat? Ja hem fet un estudi de l'estat dels béns revertibles que ha finalitzat fa poc i que ens diu que els béns que revertiran estan en bon estat d'ús. Apunta algunes coses que cal fer, algunes inversions petites, i tenim un marge de 2 anys. Per tant, tindrem uns béns, dipòsits, canonades, tota una sèrie d'instal·lacions que estan en bon estat d'ús. I per què estan en bon estat d'ús? Perquè s'han fet, diguem-ne, les inversions que calia fer durant aquests anys de concessió. Després, el que hem de garantir és que es faci una correcta aplicació d'una sèrie de fons que tenen per objecte garantir això, que la reversió i els béns estiguin en bon estat d'ús. Controlar els plans d'inversions, els 2 que queden, els expedients de tarifes, tota una sèrie de qüestions. I després analitzar un munt d'elements de tipus jurídic, patrimonial i econòmic, un llistat bastant exhaustiu de temes que hem d'analitzar. Per exemple, hi ha una sèrie de béns que encara no hem aclarit, que l'Ajuntament diu que són revertibles perquè els hem pagat la ciutadania amb les tarifes i la concessionària diu que són seus. Us haurem d'aclarir-ho. La titularitat d'algunes mines i d'alguns pous, hi ha alguns que clarament són de l'empresa, n'hi ha d'altres que podem pensar que els hem pagat amb les tarifes i per tant volem que siguin públics després. La concessió de la captació directa aquesta del riu Llobregat, si acaba amb la concessió hi ha possibilitats que continuï. Tema d'anàlisi de costos, tema del personal que ens haurem de subrogar, i això, per exemple, és un tema molt important, afectació de l'IVA a la reversió. Intentarem que sigui el més favorable als interessos de l'Ajuntament i intentarem evitar conflictes jurídics que es poden allargar en el temps, amb judicis i tot això. Decidir de manera col·lectiva quin és el model. A veure, jo sincerament us dic que jo crec que aquest és el repte més important. Aquest és el repte més important. A veure, estem en un moment en què quan parles amb la gent és difícil trobar una persona, hi ha poques persones que sàpiguen què paguem a la factura de l'aigua, d'on venen els costos, per què paguem això, per què l'increment ha de ser així o ha de ser d'una altra manera. Hi ha una desinformació i una manca d'implicació
en aquest tema i en molts altres, però en aquest tema que és el que ens ocupa, que això hem d'aprofitar aquesta oportunitat per canviar això. Si l'aigua és un bé públic, tota la ciutadania ha d'estar implicada i s'ha d'informar de com funciona i de què fer i de prendre decisions. Llavors, aquí estem. Com es pot aconseguir això? Doncs aquest procés, la ciutadania ha de ser partícip, ha d'estar informada del procés de liquidació de la concessió i ha de ser transparent. Per això ara estem treballant en crear el portal de l'aigua, doncs anirem posant tota una sèrie d'informació perquè la ciutadania hi tingui accés. El paper de la taula de l'aigua que s'ha constituït a Terrassa és fonamental, aquí n'hi ha membres i la seva funció, aquesta tasca d'informació i de pedagogia, de mobilització ciutadana és fonamental perquè independentment del que pugui passar, i jo crec que ho ha explicat el Tomàs molt bé, aquesta és la batalla, apropiar-se de la cosa pública, per tant això és molt important, aconseguir-ho en aquest procés, que hi pugui haver debat ciutadà i un procés deliberatiu entre les diferents opcions que podem tenir, amb un anàlisi comparat dels diferents models de gestió, amb els avantatges, els inconvenients, evidentment amb paràmetres de tipus econòmic, però també de tipus social, també de tipus democràtic, de tipus sobretot mediambiental, i llavors finalment que la ciutadania pugui decidir, la ciutadania de Terrassa, en una consulta, quin és el model de gestió de l'aigua que vol a partir de l'any 2017. I el tercer repte que dèiem era implantar el nou model de gestió amb èxit, que esperem, i nosaltres al CAP en tenim un model de gestió directa que garanteixi un control de la gestió professional, transparent i democràtic, i això ho garanteix, com he dit abans, la voluntat política d'una banda i els recursos per fer-ho d'una altra, que ens permeti fer un control de la gestió sanitària i ambiental, fonamental també, i això ho garanteix la voluntat política i els recursos que s'hi destinin, i finalment que permeti evidentment fer un bon control de la gestió econòmica, tarifària i social. Aquest seria més o menys la situació en el temps. 2014-2015 l'estem dedicant a aquest tema de garantir que la liquidació de la concessió sigui el més favorable per l'Ajuntament de Terrassa. De moment creiem que així ho serà, per tant encara pren més força la possibilitat o el model que hi pugui haver una gestió directa. Podria ser que no, depèn de l'estat d'alguns béns, si hi hagués un deute que la concessionària reclamés, això ho complicaria una mica més, però creiem que no passarà. 2015 ha de ser el moment de decidir, de fer aquesta consulta. Aquí hi ha un petit inconvenient i és que al mes de maig hi ha unes eleccions municipals, que hi pot haver un canvi de govern a l'Ajuntament de Terrassa i per tant això ho acorda un equip de govern i depèn del govern que surti podrien passar moltes coses. Però si no estaríem parlant del setembre començar el procés deliberatiu i al desembre de 2015 fer aquesta consulta. Cal tenir en compte que la llei de consultes tots sabem que està al Tribunal Constitucional, que ens afectaria per aquesta consulta perquè el que ens agradaria és fer-ho d'acord amb el que preveu la llei de consultes de Catalunya, si no hauríem de buscar altres instruments que els tenim de participació ciutadana a Terrassa, però no tindria la legitimitat democràtica que pot tenir fer-ho basat en la llei de consultes. Esperem que ja estigui resolt el tema. I el 2016 s'ha de dedicar necessàriament a implantar, crear aquesta empresa pública, implantar amb èxit aquest model. I el demà, per això és l'única transparència, el més important és garantir que l'aigua no sigui un negoci, sinó que l'aigua sigui un dret i per tant la millor manera de garantir-ho
amb una concepció política determinada, no en abstracte, ni en mans de qualsevol, és una empresa pública de l'aigua o una gestió directa de l'aigua per part, diguem-ne, de l'Ajuntament de Terrassa. I moltes gràcies. No sé si m'he enrotllat gaire. Era puntualitzar una mica més el tema per sobre, tarifari. Nosaltres ara estem precisament, acabem la concessió, afortunadament, amb Sorea, el 31 de desembre, i bé, ja ens agradarà poder parlar una mica de tot plegat. Volia saber, ha parlat de la tarifació social, també ho ha dit el company de Medina Sidònia, ell ens ha explicat com funciona. M'agradaria saber com la teniu plantejada a Terrassa. I també si teniu algun sistema, diríem, de tarifació, alguns li diuen ecològic, encara no sé per què ben bé el nom, però sí en funció al número de persones de la unitat familiar que influeixin en els blocs de consum. Hola, bon dia. Jo em dic Santi Aragonès i soc de la taula de l'aigua de Terrassa. Concretament, quan s'ha exposat la situació de Terrassa, crec que s'haurien de fer unes puntualitzacions. En principi, dir que la tarifa de l'aigua de Terrassa és més econòmica, en part té una justificació per la història del que era Mina Pública d'Aigües de Terrassa. És una societat que va sorgir amb els seus estatuts sense ànim de lucre, és a dir, en principi no tindrien que generar beneficis, i que hem preguntat al consistori que ens donés una explicació quan es va modificar això, perquè ara se n'han tingut beneficis, s'estan obtenint beneficis i sembla que no queda clar quan ha hagut aquest canvi de contracte. Per un altre cantó, també dir que hi ha una cosa que no la veiem clara des de la taula, i és que l'Ajuntament de Terrassa s'ha venut les accions de Mina Pública de Terrassa, és a dir, l'Ajuntament formava part de l'empresa, tenia unes petites accions, i que això han suposat 1.400.000 euros, i aquests 1.400.000 euros, al contrari del que s'ha comentat per aquí, per part de ponents, que és molt important reservar tots els ingressos produïts pel tema de l'aigua per revertir-los amb la millora de la xarxa i tot això, doncs creiem que en aquests moments en què estem parlant d'una possible remunicipalització de l'aigua de Terrassa, que seria convenient guardar aquests diners i no, com s'ha fet a l'Ajuntament de Terrassa, és incluir-los al pressupost general de l'Ajuntament. Després, dir que és econòmica l'aigua a Terrassa, també hem de tenir en compte que no tenim clar com estan les infraestructures. Concretament tenim notícies que hi ha més de 400 quilòmetres de tuberies de fibrociment, que és una cosa que és evidentment que no justifica els temps que vivim i que tampoc sabem com està tota la xarxa de distribució. És possible que una empresa privada pugui generar beneficis no invertint, perquè un altre tema que tindrien que controlar és dir si s'ha controlat correctament totes les despeses que any darrere any ha anat presentant la Mina Pública d'Aigües de Terrassa per justificar increments. La nostra regidora també ha comentat que la Mina Pública va demanar un increment del 6%, el 6,5% del preu de l'aigua. El que potser no ha dit, que imagino que potser se l'ha oblidat, era que això ho justificaven dient que la mina volia augmentar els beneficis amb un 65%. Vull dir, amb els temps que correm i volien augmentar un 66% el d'allò. Per tant, crec que ara que estem finalitzant un contracte, és evident que no s'atreveixen inclús a pujar preus. No vol dir que els preus de la mina hagin sigut molt alts en els darrers últims anys, però ara encara ho faran menys. És evident que esperaran a veure què passa si es continuen amb la concessió i si no, a nosaltres no ens preocupa el present, ens preocupa el futur. I el futur és el que estem veient que ha passat en totes les ciutats en què ha hagut una gestió privada dura i pura i de les mateixes empreses que estan gestionant el mercat de l'aigua. Moltes gràcies. I subscriveixo el que ha dit ara el company de la taula de l'aigua de Terrassa. Evidentment, el passat de la gestió de l'aigua a Terrassa per aquesta empresa diguem privada, però que no tenia ànim de lucre, etc., ha canviat.
En aquests moments ja s'ha posicionat Agbar en la gerència i tot el que faran és completament diferent al que han fet fins ara. Ara aniran a fer negoci i em sap molt de greu, però veig bastant difícil que en l'actual situació l'Ajuntament el pugui regular, perquè saben perfectament com no deixar-se regular i puc posar 1.000 exemples de com no és factible. D'altra banda, vull agrair a la regidora d'Iniciativa a Terrassa, a l'Eva, perquè és cert tot el que ha dit, van ser dels primers municipis a fer un pla per la gent que no podia, un pla social per la gent que no podia pagar la factura de l'aigua, també amb el tema de les hipoteques amb els bancs, etc. Però que siguin conscients que tot això, en el tema de l'aigua, a partir d'ara serà molt diferent. Igual que ells tenen el seu calendari de com recuperar l'aigua, la gerència de l'actual empresa també té un calendari de com dificultar la recuperació de la gestió de l'aigua. I bé, gràcies. I bé, nosaltres estem també participant també amb la taula de l'aigua de Terrassa i bé, que és un dels nostres punts prioritaris l'aconseguir la gestió pública de l'aigua a Terrassa. Gràcies. Bé, per no allargar-me, aquelles persones que han fet preguntes concretes, com Culbató, si vol després en parlem. I simplement una única, no puc respondre a moltes coses que s'han dit, algunes reflexions. El tema del control des d'un ajuntament d'una concessió, evidentment és extremadament difícil, és molt difícil fer aquest tipus de control de l'activitat de la gestió d'una concessió. Molt, molt difícil. És demanar informació, triguen en donar-te-la, l'has de tornar a demanar, demanar-la 50 vegades, quan finalment te la donen en un format molt difícil d'interpretar, sesgat o incorporat en una cosa més gran. Per suposat que sí, és molt, molt, molt difícil. Però això implica que si això t'està passant en un ajuntament, en la mesura del possible, el que has de fer és posar recursos, diguem-ne, per fer aquest control, per incrementar aquest control dintre del possible. I, evidentment, fer una gestió directa t'estalvia aquest temps que perds en anar controlant algú que fa allò que fa algú altre. Però, si algú aquí està en aquest cas, no pot deixar de fer-ho perquè és molt important. A Terrassa simplement dir que l'any passat, aquí s'ha comentat, hi va haver aquest problemes en la tarifa d'aigua, el que demanava la concessionària i en el que finalment va aprovar, que no ha estat fàcil, que vés a saber on acabarà aquest tema, amb el tema del benefici, i des de la visió de la taula de l'aigua, que ja els hi hem respost i que la concessionària té dret a cobrar un benefici, perquè malgrat l'any 1941 no estava a l'escriptura, com no hi havia moltes altres coses, hi ha hagut una sèrie de normatives i de lleis que diguem-ne que avalen que una concessió pugui tenir un benefici. Però la concessionària, evidentment, també s'està armant, com aquí s'ha dit, i està fent la seva feina per poder, per influir de tal manera que el model de gestió futur sigui una concessió. Evidentment que sí. I per suposat que la concessionària té molt més recursos i molt més instruments que l'Ajuntament. Això també és evident i que sap exercir la seva pressió i els lobbies que n'hi ha a tot arreu també posar-se'ls del seu costat i això és evident. El tema és definir una estratègia que jo penso que ha de ser, i torno a insistir, una estratègia conjunta amb la ciutadania. La ciutadania, en definitiva, és la que pot contrarrestar aquesta estratègia que pugui tenir Agbar o que pugui tenir altres empreses
i només amb la força de la gent reclamant una gestió pública, una gestió participada, una gestió democràtica i finalment votant i aconseguir votar, doncs serà possible assolir, diguem-ne, aquest objectiu. Jo ho veig així.